Bon dia. Bèlgica ha anunciat que reprendrà els bombardejos sobre posicions d'estat islàmic. Ho ha dit el primer ministre belga després de la darrera operació antiterrorista al país. 7 persones han estat detingudes en les darreres hores. Són sospitoses per la seva presumpta participació als atemptats de dimarts, que deixaran 31 morts. Tot mentre Bèlgica reconeix errors en la investigació. Unes errades que els ministres de l'Interior i de Justícia europeus volen solucionar millorant la coordinació antiterrorista entre els 28. La Unió reconeix que no s'han aplicat les mesures anunciades després dels atacs de l'11 de novembre a París. Seguim molt atents a totes les informacions que arriben de Bèlgica, però aquest divendres sant hi ha hagut també altres notícies. N'ha estat una, un atropellament a la platja de Palma, que ha deixat 2 ferits greus. Un jove alemany que ha sortit d'un club d'oci de la zona i ha travessat el carrer Sant Sabirà ha estat atropellat per un altre ciutadà alemany que manava un ciclomotor en sentit contrari i que té un greu traumatisme a una cama. La policia assegura que el jove atropellat ha navegat, està ingressat amb un traumatisme a la pelvis i també a les cames. Més de 1.300 persones garantiran la seguretat durant les festes de Sant Joan de Ciutadella d'enguany. És una de les mesures incloses al pla director de la festa que l'Ajuntament acaba d'enviar al Consell per posar-lo en marxa. Hi haurà més filtres d'accés al Caragol d'Esborn i als Jocs d'Esplà, als punts més conflictius. A Formentera, que la Setmana Santa caigués a finals de març, no ha ajudat gaire l'oferta turística. Molts hotels, restaurants i botigues han optat per no obrir i ho faran al maig. Per als que sí ho han fet, els empresaris anuncien campanyes de descomptes i promocions per garantir una bona temporada alta. L'aigua corrent de pobles de l'interior de Mallorca, com Lloret, Siniu, Ariany o Costitx, no és apta per al consum per l'elevada concentració de nitrats. Una comissió de municipis cerca ara solucions per millorar la qualitat del subministrament. Una opció és construir estacions d'osmosi inversa. I avui, divendres sant, s'ha complert ja una de les tradicions més assenyalades de la Setmana de la Passió mallorquina. La processó del Sant Crist de la Sang s'ha celebrat avui de matinada pels carrers de Palma amb l'esperada entrada de la imatge del Sant Crist dins la seu com a punt final. Passades les 2 de la matinada i 7 hores després que començés la processó, la imatge més venerada de Mallorca ha arribat a la seu. 5.000 persones participaren en la desfilada i milenars més la seguiren al carrer i per la televisió amb la retransmissió en directe divendres. I avui migdia la seu ha viscut una altra de les tradicions d'aquests dies. El Via Crucis de Llorenç Moya s'ha escenificat novament a les escales de la catedral. I l'espectacle d'enguany ha estat més especial, ja que es commemora el centenari del naixement del seu autor. Bon dia. El món del futbol no deixa de retre homenatge a la figura de Johan Cruyff, mort ahir als 68 anys per un càncer de pulmó. També el futbol illenc, Miquel Àngel Nadal, va ser un dels integrants del Dream Team amb l'holandès a la banqueta. Els unia una gran amistat. De fet, el tècnic holandès va assistir l'agost del 2014 a l'estrena del documental que IB3 va dedicar a l'exdefensa internacional Manacori. També el tècnic Llorenç Serra Ferrer va mantenir una bona relació amb l'holandès. Després se'n recordaran el Cruyff més humà. I al Mallorca, el davanter Òscar Díaz, tot i estar recuperat, no ha entrat a la convocatòria per a la doble final de diumenge contra l'Almeria. Tampoc no hi és Pol Roger. Empat a un d'Espanya, l'amistós disputat i vespre contra Itàlia. Les aturades de De Gea i el gol d'Aduriz varen impedir la derrota. I en tenis, Rafael Nadal, amb Fernando Verdasco, debuta a dobles al Masters 1000 de Miami amb victòria contra els italians Bolelli i Seppi. Demà, Nadal s'estrenarà en individual contra el bosnià Tamir Zumhur, número 94 del món, i a qui no s'ha enfrontat mai.